L'illa d'Eivissa avança el toc de queda dues hores. Com ja marca el butlletí oficial de les illes, a partir de demà, des de les 10 de la nit i fins les 6 de la matinada, queda restringida la mobilitat. Tenim unes xifres que en aquests moments són preocupants i, per tant, s'han de prendre mesures de forma immediata per tal de frenar la propagació d'aquests contagis. I és que la incidència de la malaltia a la major de les PTUs es quadruplica els nivells màxims que marquen les institucions sanitàries europees. Destaquen en especial les elevades xifres de contagis al municipi de Sant Antoni i de Vila. El BOIP també esclareix les condicions que han de seguir els bars i restaurants. Tant els bars com els restaurants hauran de tenir tancat a l'interior. Si es permet, el 50% d'aforament a l'exterior en el cas d'aquests establiments de restauració. Com a màxim es podran reunir 6 persones. En el cas de soterraments podran ajuntar-se fins a 15. Aquestes limitacions s'aproven inicialment per les properes dues setmanes quan s'avaluarà de nou la situació epidemiològica a l'illa. Les noves restriccions d'Eivissa estaven rebudes per totes les administracions de l'illa. La salut en aquests moments és el prioritari. No hi haurà cap tipus de recuperació econòmica si no recuperem la salut. I, per tant, hi ha d'aplicar mesures que vagin en la direcció de tombar aquesta corba de contagi. La consellera de Presidència, Pilar Costa, ha recordat la importància d'utilitzar mascareta i mantenir sempre les mans netes, així com ben ventilats els espais tancats.